InnoPodcast, un projecte audiovisual d'InnoCampus Explora. Hola a totes i tots i benvingudes i benvinguts a InnoPodcast, el podcast d'InnoCampus de la Universitat de València. Avui anem a tractar el tema de la salut mental tant en la societat però també centrant-nos en el món científic. I bé, afortunadament des de la pandèmia sabem que la salut mental ja està al centre de molts debats i sí que ha guanyat molt de territori en conscienciació social, però és encara un tema molt pendent, que rebem informació i ajuda de qualitat, però que encara té moltes mancances. Per exemple, necessitem més difusió i també necessitem que s'aplique de forma real en l'àmbit laboral. Per tot això i més, avui anem a parlar-ne. No estem sols, sinó que amb mi també estan dos científics. Primer vaig a presentar a Carmen Agustín Pavón, que ella és biòloga i doctora en neurociències per la Universitat de València. Actualment té una plaça de PDI contractada doctora en el Departament de Biologia Celular, Biologia Funcional i Antropologia Física. Benvinguda. Moltes gràcies. Després d'aquesta breu presentació merament formal i totalment de caràcter laboral, Sí. com et definiries tu i quina és la teva experiència amb la salut mental? Com me definiria jo? A mi me diuen Carmen i jo soc professora de biologia, bàsicament, no sé. I això potser és un problema, perquè en la nostra professió ens definim per allò en què treballem, quan en altres professions pues, igual no tant com en esta. I això és possible que sigui una de les coses que fa que la nostra salut mental a vegades decline, perquè dius, és que clar, jo vull ser científica i si no arribi a ser la científica, la investigadora top, l'excel·lència i no sé què, aleshores és quan venen els problemes de salut mental. I la segona part de la pregunta que ja se m'ha Quina és l'experiència que has tingut en la salut mental? L'experiència que jo he tingut, afortunadament, és prou més bona que la de molta gent que conec. Dins d'això pues, he tingut també els meus problemes, sobretot pues, per aquesta pressió que n'hi ha sempre, d'estar entre no ser mediocre, estar entre els excel·lents, tindre que viatjar, tindre sobretot la precarietat, perquè ara la cosa està prou mal. De fet, jo sempre ho dic, jo vaig començar la tesi fa quasi 20 anys, en l'any 2004, i el meu sou en aquell moment com a becària, perquè encara érem becaris, ara ja no, encara que se continua dient lo de becari, ara ja no n'hi ha becaris, però jo sí que vaig ser becària en l'any 2004 i jo guanyava en aquell moment 974 euros al mes. Què vull dir? Que ara un investigador predoctoral guanya un peliu més. 20 anys després. Jo vaig començar a ser contractada un poc després, vaig passar a guanyar un poc més de diners, però després m'he tingut que manejar i jo he tingut contractes de 2 mesos, de 3 mesos, de 6 mesos, i això és una de les coses que també afecta molt a la salut mental, el no saber què vas a fer després. Quan s'acabi el teu contracte de 6 mesos, què faràs? Tindràs treball en la mateixa ciutat, en el mateix país, tindràs que viatjar. En algun moment de la teua vida te vas a establir, en algun moment de la teua vida vas a tindre un contracte indefinit, que ara tampoc, un contracte indefinit, n'hi ha moltes professions que no significa res perquè també te tiren al carrer. En algun moment de la teua vida vas a poder tindre una família, vas a tindre que viure separat de la teua parella durant mesos, durant anys. Tot això afecta molt a la salut mental. I dins de la sort que jo he tingut en la majoria de llocs en el que he treballat, també perquè quan he vist ahir alguna cosa que no m'agradava he dit, pues mira, total, me'n vaig perquè un contracte de 3 mesos el vaig a tindre en qualsevol lloc. Pues això, que això és el que jo crec que repercuteix molt negativament en la nostra salut mental. En resum, extens. Bé, i també tenim amb nosaltres a Arnau Pérez Roig. Ell és biòleg i estudiant de doctorat en microbiologia i biotecnologia, també per la Universitat de València. Hola, Arnau. Hola. Més enllà de l'àmbit laboral, com et consideres? I després també, quin motiu et va motivar a vindre ací al nostre podcast? Val. A veure, dins de l'àmbit laboral jo sóc un poc l'altra cara de la moneda, jo sóc l'estudiant predoctoral i és un poc difícil de definir la pregunta de com et consideres. Jo em considero un supervivent del capitalisme, com el 99% de la gent, i poc més, ja hi vaig sobrevivint. I el motiu pel qual ha vingut és,
mentre et donava classe tu i a la resta d'alumnes de pràctiques de microbiologia, vos vaig comentar un poc com està el panorama laboral si vos dediqueu a la investigació, perquè considerava que era algo important i vos vaig parlar de la meva experiència personal fent un màster en Alemanya i com això va afectar a la meva salut mental. I la meva experiència en la salut mental consisteix en tindre una depressió des de fa 2 anys i estar tractant-me-la. I el motiu per el qual ha vingut és perquè crec que la salut mental és un tema important que, sobretot a la gent que és target d'esta classe de podcast, pot interessar-li a alumnes saber un poc com a què van a tindre que afrontar-se si acaben dedicant-se a la investigació. I després d'aquesta introducció anem amb les preguntes. La primera és sobre l'Organització Mundial de la Salut amb la definició de salut mental. El que ells diuen que és estat de benestar mental que permet a les persones fer front als moments d'estrès de la vida, desenvolupar totes les seues habilitats, poder aprendre i treballar adequadament i contribuir a la millora de la comunitat. És part fonamental de la salut i el benestar que sustenten les nostres capacitats individuals i col·lectives per prendre decisions, establir relacions i donar forma al món on vivim. La salut mental és, a més, un dret humà fonamental i un element essencial per al desenvolupament personal, comunitari i socioeconòmic. No vos sorprèn que dret humà fonamental estiga quasi al final de la definició i no abans? Què n'opineu de la definició i de tots els seus aspectes? Jo mateixa? Primer. No, bueno, l'important és que estiga. No sé si al principi o al final. Si està al final, pues també se recorda, perquè hi ha una cosa en psicologia que el primer que te diuen i l'últim és el que recordes. El que està enmig és el que no te'n recordes ja. Així no s'afirmen els articles, també. Clar, el primer i l'últim, sí, exacte. I no, clar, evidentment és un dret humà fonamental i jo crec que no som conscients de que la salut mental pues, té molts graus, que és de veres que n'hi ha problemes de salut mental que són un poc més lleus, però que existeixen i que abans no se reconeixien. O sigui, nosaltres pensem, quan pensem en problemes de salut mental, pues, potser pensem en una esquizofrènia, en un trastorn bipolar. Això és un problema de salut mental que des de fa 20 anys, quan jo vaig començar, pues, ja se considerava. I ahir sí que te donaven suport. En altres coses, si tu tenies un poc d'ansietat, o inclús la depressió pues, estava mal vista. Jo crec que des que ara hem avançat en que pues, això, tu pots dir obertament, jo tinc una depressió, me l'estic tractant, estic diagnosticat i no passa res. Quan jo vaig començar a fer la tesis, pues bueno, sí, estoy deprimido, pues ara vete al bar y te bebes una cerveza, ja està, saps? O sigui que està molt bé que se reconega que, tot i que n'hi ha trastorns de tipus mental que són més greus i que sí que se tenen que tractar perquè les persones directament no són funcionals, n'hi ha d'altres pues, que també t'afecten molt la qualitat de vida i que no tens per què estar així, tens que poder tindre dret a tractar-te, evidentment. No sé si penses... No, sí, jo estic d'acord en el que has dit. No me sorprèn tampoc. Entenc que el fet que estiga un poc cap al final és com que no li donem massa importància a... Bueno, és un dret humà, però... Jo no li donem massa importància a les definicions que donen les organitzacions tipus la OMS o... No per res, sinó per ficar un exemple curiós. Tu has vist la definició de la RAE de dinosaure alguna volta? No, però... Pegeu-li una mirada, és graciós com la RAE defineix dinosaure. Catedràtic. Catedràtic, no, però estaria més acurate que la que tenen. No, això després ho veuen els meus companys. I els meus jefes. N'hi ha catedràtics que són bons, Sí. És tot queda dins del club, del col·lectiu. Exacte. Bueno, com siga, al final, dret humà és un poc una paraula bonica, com tot el que fica en la Constitució. És un acord social més que legal de... No, tots els països del món acceptem que estos són els drets que tindrien que tindre les persones. En la Constitució fica que tot el món té dret a una vivenda digna, per ficar un exemple, i quanta gent hi ha que viu en el carrer. Aleshores, sí, vale, és un dret humà, ho tenim clar, però anem a fer alguna cosa per assegurar-nos d'això. Això ja és un poc més complicat. Com a ciutadans adults que sou, quan creieu que seria necessari que s'explicara als menuts l'existència de la salut mental?
a veure, així n'hi ha un problema que és una dialèctica en la que a mi no m'agrada caure, que és la de... És molt típic avui en dia en redes socials, de en l'escola tindrien que ensenyar-li als xiquets a gestionar econòmicament sa casa, a fer la declaració de la renda, en l'institut tindrien que ensenyar no sé què, ni sé quantos. I jo no sóc un expert en tema de docència infantil, aleshores és complicat per mi parlar d'este tema perquè hi ha coses que tindria que ensenyar-se, òbviament, en l'educació bàsica i coses que entren més dins de l'àmbit de lo que te tenen que ensenyar els teus pares, que per això són els teus pares. També entra en conflicte el tema de si al final l'educació... Quin és l'objectiu de l'educació? És formar a persones en els coneixements bàsics que haurien de tindre o formar a treballadors professionals? Pues depèn de si em preguntes a mi, lo primer, si li preguntes a un empresari, a lo millor és més bé lo segon i hi ha molts interessos econòmics al respecte. Sí que és evident que hi ha una carència sistemàtica en la població respecte a el que és la salut mental, com gestionar-la a nivell personal i com gestionar les interaccions socials, i és algo que es tindria que corregir, però jo no sabria dir si és algo que és tan fàcil com ficar que en l'institut hi hagi una assignatura en segon any de salut mental. Jo conec moltíssima gent que ha donat el cicle celular en l'institut i que després, 10 anys després, no són antivacunes perquè ja no se'n recorden de lo que han donat en l'institut. Aleshores, no crec que sigui algo tan fàcil com dir si fiquem una assignatura en tal any durant la formació obligatòria se solucionaria el problema. No, jo crec que, a més, com ara... Això me toca molt a prop perquè ara tinc una filla que té 5 anys i clar, jo pense molt en el que farà en l'escola. Jo crec que el que té que fer l'escola, sobretot, és promocionar que siga un entorn que siga sa, que siga saludable, que no hi hagi casos de bullying. Que ja comencen des de xicotets, perquè penses, bueno, el cas de bullying penses que igual són xiques de 16 anys, no? És que tenen 4 anys i 5 anys i ja estan pensant, mira, este és el diferent, este és no sé què, este m'ha pegat, este no sé quantos, este... Clar, això l'escola té que intervindre en que sí que s'aprenguen que lo normal és estar bé, estar sa, estar en bones relacions amb els companys. Vull dir, jo crec que això és lo imprescindible. Formar en assignatures d'economia, salut mental, psicologia en l'escola no, perquè jo com a professora sé que en tercer done fisiologia animal i explique el sistema nerviós i arribe a quarta neurobiologia i dic això ho digué l'any passat i... Segur? O sigui que en realitat lo que té que ser és aprendre que uno té el dret d'estar bé i té el dret a no ser acosat, perquè això repercuteix molt malament en la salut mental. Això és el que tenim que tindre clar. Sí que és veritat que se'ls té que donar als xiquets ferramentes, perdó, per a gestionar les seues emocions i gestionar la seva salut mental, però jo personalment no estic segur que això se pugui fer a través d'una assignatura. Pot ser, i així parlo des del desconeixement perquè no sé quin és el temari que es dona en magisteri, seria més important o més eficient que a les persones que van a formar a alumnes de col·legi o d'institut se'ls donara una formació universitària en salut mental i com afrontar problemes com el bullying o la marginació social o aquesta classe de coses en adolescents. Si el professorat està ben format en aquests temes, això ja repercutiria positivament en la salut mental dels xiquets i en la seva gestió a llarg. I si baixaren les ràtios i cada professora tinguera 15 el problema és molt més complicat que una assignatura, sí. Bé, perquè creu que sent tan essencial com estem dient des de l'inici del podcast, se deixa sempre de costat. Està molt clara la teoria, però després a la pràctica com que encara està molt de costat. Jo crec que són dues coses. Jo crec que és un poc l'estigma, no? Que això és el que jo crec que ja estem vencent, per lo que vos dic, perquè jo ara sí que parlo amb les persones i diuen obertament jo he anat al psicòleg, jo mateixa he anat a la psicòloga, però jo he anat a la psicòloga quan jo era molt major ja. Jo la primera vegada que vaig anar a una psicòloga va ser després de tindre la meva filla, perquè la meva vida va canviar, evidentment, i jo ja no podia fer les coses que feia abans, en la qual cosa pues dic,
però ja la meva filla tenia un any i jo tenia 39, vull dir, i ara pues, tu veus, tinc un problema d'això i d'allò i tu saps que has d'anar i demanar ajuda, o sigui que en aquest sentit jo crec que les coses estan prou millor, per lo menos saps identificar, saps que tens el dret i no s'estigmatitza tant. Tot això, els casos de trastorn greu jo crec que sí que continuen molt estigmatitzats. O sigui, no és el mateix parlar d'una persona amb ansietat, que avui en dia qualsevol pot dir tinc ansietat, he anat a tractament psicològic i tal, i no és el mateix això que dir tinc una esquizofrènia, estic veient o soc coses, bipolar, o o tot coses això així, encara que... està molt estigmatitzat. O sigui, això és un problema. Hi havia una segona part... Teníem problemes de gravació. Sí, m'he despistat. Això era l'estigma i... Sí, però no, perquè sent tan essencial no... Sí, no, per això, i després perquè tenim que produir, evidentment. Estem en un sistema capitalista i tu, bueno, pues si no tens una cama a trencar, vas i produïxes, ja t'apanyaràs. Sí, estic d'acord en que l'estigma que se té és un dels frenos perquè no es parla tant del tema. També pot ser elucubrant un poc, la cosa està relacionada en com funcionaven els psiquiàtrics fa no tant. No, fa ara, que jo sé com funciona el psiquiàtric. O com segueixen funcionant. A les persones encara, si tu tens un brot psicòtic, te van a lligar a un llit i te van a tractar en... Sí, la falta d'humanitat en la que en alguns aspectes se segueix tractant o s'ha tractat la salut mental. I per falta de personal, suposo, perquè no tens de recursos. Sí, si intentes anar al psicòleg per la salut pública, així en Espanya està fatal i pel que jo tinc entès no està tan mal com en altres països. També, a lo millor, es podria relacionar, elucubrant de nou, en un poc tota la dialèctica de la masculinitat tòxica i de com parlar de la depressió o dels problemes mentals s'associa amb debilitat o algo de lo que te tens que avergonyir o lo que tu dius, fes-te una cervesa i se te passa. I se te passa. Aleshores són moltes coses. Sí. Bé, i ara, en una pregunta pot ser més personal, però bé, ja vosaltres conteu el que vulgueu i pugueu. Sempre escoltem això de que el que no et mata et fa més fort, però en la vostra experiència en la salut mental, creus que si no hagueu tingut problemes en la vostra salut mental seríeu menys madurs i forts? Val, a mi la frase de lo que no te mata te fa més fort no m'ha agradat mai, perquè hi ha moltes coses que no te maten i no te fan més fort. Objectivament, que te lleven un rinyó no te mata, tampoc te fa més fort. No crec. Sí que, òbviament, totes les teves... La teua vida, la teua personalitat està construïda en base a les experiències que vius i la depressió que estic visquent i que ara estic superant, però que ha tingut moments... prou bèsties durant aquests últims 2 anys, ha canviat la forma en la que veig certes coses, però si poguera estalviar-me-la, me l'estalviaria. Sí, jo crec que quan te vas fent major, pues, les coses les relativises i les coses que me agobiaven quan tenia 25 anys i després en 30, pues ara que tinc 43 quasi, pues, ja, mira, m'he fet més forta. Per què? També perquè l'any passat ja vaig aconseguir tindre una casa pròpia, vull dir, ja no tinc problemes econòmics, ja tinc un contracte permanent. Clar, és que també n'hi ha que distingir un poc el que és una depressió causada per factors interns, perquè n'hi ha gent que pateix una depressió i no té un trigger extern que puga identificar-se. I també n'hi ha que distingir el cas de que la teua salut mental estiga molt influenciada per les teues condicions de vida, i això és una de les coses que no se tenen en compte. I ara mateixa, pues, moltes vegades ves al metge, te van a donar un lorazepam i a veure si aixina en la medicació pues, vas aguantant la vida que t'ha tocat. Quan en realitat el que tenim que fer per a millorar la salut mental de la població és millorar les seues condicions, i no només en investigació, és que qualsevol persona que siga una persona treballadora, i nosaltres ho comentàvem, jo sempre ho comente, jo crec que el treball que tinc ara pues, és molt, molt guai, inclús el treball que tenia de becària era molt guai, perquè jo no m'estava trencant l'esquena, jo m'he passat 3 anys de la meva vida treballant en una rotativa per les nits, i això sí que rebenta la salut, la mental i la física. El que passa és que si estàs rebentat físicament, ja això és el primer, perquè si t'estàs rebentat físicament ni t'alces del llit. A vegades en una depressió molt severa tampoc t'alces del llit.
Però vull dir que el que tenim que fer és millorar les condicions de la vida de la gent i eliminar la precarietat, que ho farem. No tinc jo molta esperança, però... Sí que és veritat que, per exemple, a mi anar a teràpia m'ha ajudat molt a adquirir ferramentes de gestió. Entonces, no, òbviament, les teues circumstàncies socioeconòmiques són les que són i això ni les pastilles ni la teràpia t'ho van a solucionar, però sí que hasta cert punt pots adquirir ferramentes de gestió mental que t'ajuden a dur-ho millor. Això sí que és de veres, però per exemple el que diem de si tu no tens un servei psicològic en la seguretat social que siga assequible, eficient, si tu t'has de poder permetre pagar 60 euros l'hora un psicòleg, doncs has de tindre unes condicions. I estàs ficant una altra capa de dificultat. Si la meva salut mental està en la merda perquè soc un mileurista que treballa 12 hores al dia i que es gasta el 60 o el 70% del seu sou en l'alquiler de sa casa, com me pague jo 50, 60 o 70 euros que em costa cada sessió de teràpia, que jo tenia que anar una o dues voltes a la setmana per tractar-me la situació en la que estic, no tinc diners per menjar i per pagar-me això. I si en la salut pública sols te donen cita una volta al mes o cada 2 mesos perquè està totalment col·lapsat... Sí, però això si tens una cosa greu, si tu tens una cosa molt greu diagnosticada te donen cita una volta cada X, però si tens una cosa que el metge de capçalera considera que bueno, te donen un lorazepam i ja està, I les cites cada mes o cada 2 mesos són a València, en Madrid, potser una cita cada 6 mesos, encara que estigues a punt de tallar-te les venes. Però bueno, jo crec que sobretot des del punt de vista del que estem parlant de la investigació, el que tindrien que fer les nostres... Fa una ciència patològica i que trasllada aquesta pressió als seus investigadors i investigadores i que, a més, com té aquesta pressió, fica aquesta pressió i tenen resultats, encara es donen més diners i encara se perpetua aquesta roda. I és un problema molt gran, però bueno, a veure si ara és sistèmic, però mira, ara si comencen a eixir els casos, a lo millor ahir llegia allò que el ministre d'Universitats ha dit, bueno, tindrem que pensar com és possible que hi hagi persones que publiquen un article cada 3 dies, a lo millor ara pensem que a lo millor no estem bé del tot. Sí, és un problema difícil de solucionar perquè no sabeu què passa. La ciència funciona a nivell mundial i les revistes i tot funciona d'aquesta manera i va ser una cosa molt difícil de canviar. Jo si puc contar una anècdota, ja no dic res més perquè me pareix que és molt representatiu. Jo quan estava de postdoc en Londres vaig vindre en octubre de 2014 i aquest mateix mes que jo vaig vindre que me'n torni cap a Castelló, a la Universitat Jaume I, se va suïcidar un investigador del meu departament i va deixar una carta dient que és que, clar, que li havien ficat molta pressió perquè no havia aconseguit els projectes, patatín, patatant. El dia que se va suïcidar, la carta se va alliberar al degà i va ser un xoc molt gran, però clar, jo crec que és molt representatiu de lo que estem parlant. El tema dels suïcidis és algo molt greu també i de lo que no es parla per l'estigma del suïcidi, però no sé dir quines són les xifres, però sé que les xifres de suïcidis estan molt altes i estan augmentant. Sí. Això és l'extrem, ja. Sí. I ara ja com a membres de la universitat, creu que en arribar a la universitat se augmenten estos problemes de salut mental? Jo crec que és que són un poc diferents. És que jo tinc una visió un poc, doncs això, com persona que ve de la classe obrera i que sé que la gent que té altres treballs, doncs està molt putejat, si puc dir-ho, també. Sí, això se censura, no? Jo crec que el problema específic de la gent que arriba a la universitat és això de l'autoexigència, que tu penses que has d'arribar a este mínim i si pots al màxim perquè t'estan ahí dient que has de ser excel·lent. I això jo crec que és l'específic que ens fa que a la universitat puguem anar malament i després també el fet que potser en el batxillerat no s'han exigit les mateixes coses, hi ha persones que potser han pogut treure els estudis molt bé i arriben a la universitat i se peguen una hòstia i resulta que no treuen el curs i això repercuteix, clar, perquè al final és mina l'autoestima de l'estudiantat, això a nivell d'estudiants per lo que jo me pense. Jo per això també intento sempre dir-los als estudiants i les estudiantes que no se fiquen tampoc una pressió a sobre de que tinc que fer-ho ja. Vull dir,
que no tinc que arribar així, que no tinc que ser científic o científica, que n'hi ha moltes carreres diferents, que si no arribes a treure la carrera que volies en un 10 i en no sé què, no eres pitjor persona, pues simplement te dedicaràs a una altra cosa i serà igual de valuós. El que passa és que sí que és de veres que en el nostre sistema universitari sí que tenim aquesta idea de que si tu... I per mi és molt fàcil dir-ho perquè jo soc professora, però clar, tenim aquesta idea de que si no eres professor pues és que has fracassat, te quedes en tècnic de laboratori, no? És un poc com lo de, és que si no vas per la universitat te'n vas a FP, que és una castanya. Pues jo què sé, tot el món té un treball que és important i tot el món... I si jo no tinguera un laboratori ple de gent que treballa en la pollata, i no tinguérem tècnics, i no tinguérem personal de recolzament, i no tinguérem administratius, jo no seria professora. O sigui, el meu treball és esta tasca, ja està. En el meu cas particular, de tot el meu cercle d'amistats del grau, els que més satisfets o els que més feliços d'alguna manera estan són els que no s'han dedicat a la investigació. Són els que han acabat de professors d'institut o treballant en empresa o el que siga, en un sou bo, en les seues hores laborables i en les seues vacances i sense tindre que preocupar-se i sense tindre la pressió que ve en el pack de la pressió i la precarietat que ve en el pack de la investigació. En quant al tema d'alumnat, jo el que diria és no sé els datos de depressió en alumnes de grau i de màster, sí que en estudiants de doctorat hi ha estudis que diuen que la prevalència de la depressió és 6 voltes superior a la de la població general. Jo crec que en el tema d'estudiants la depressió està molt relacionada amb, primera, que el nivell de dificultat i d'exigència acadèmic que té una universitat no és comparable al que tu tens durant el batxillerat o durant una FP. La vida estudiant universitària és molt exigent. Vosaltres ho sabreu, ho esteu vivint, jo he viscut a poquet, ho viviràs també en el seu moment. La forma en la que funciona l'època d'exàmens i la dificultat dels exàmens i l'extensió del temari és algo que te xoca molt i per com funciona el sistema educatiu hi ha gent que pot tindre simplement una predisposició a que aquest sistema no funcioni per a ells. Gent amb problemes d'ansietat, el fet de tindre tots els exàmens acumulats en una setmana i que el seu èxit acadèmic depenga de la nota d'un únic examen és algo que li pot suposar una pressió molt gran que si no estiguera plantejat el sistema d'aquesta manera, potser no patiria i podria ser una persona que traguera molt bones notes i que no està traient-les per culpa de com funciona el sistema i el fet de no treure bones notes se retroalimenta en l'ansietat que li produeix aquest sistema. I a banda d'estos casos que poden ser algo més de nivell personal, tampoc es viu la universitat de la mateixa manera si tu eres classe obrera i els teus pares no poden pagar-te la universitat o el pis, si tu vius en un poble i tens que pagar-te un pis d'alquiler en la ciutat per viure, per poder anar a la universitat i els teus pares no t'ho poden pagar i tu tens que treballar i estudiar, la càrrega estudiantil que té la universitat junt amb tindre que convalidar això en una professió, això és molta pressió, molta més que si tu no tens que preocupar-te per problemes econòmics i els teus pares te poden mantenir i tu l'únic que tens que fer és estudiar. Sí, totalment, les condicions socioeconòmiques. De nou. Sí. Com hem dit a l'inici de la presentació, la pandèmia de la Covid-19 va marcar un abans i un després en la societat a escala mundial sobre el tema de la salut mental. Heu vist els efectes sobre l'actitud de l'alumnat o, per exemple, entre la joventut que es relaciona o inclús en els adults, potser si hi ha hagut canvis en les interaccions socials o en l'estat d'ànim de la gent del vostre voltant? A veure, jo he començat a donar classes este any en la universitat, aleshores no sé com era la situació pre-Covid. Sí que és veritat que la pandèmia ha canviat moltes coses en la societat en general i això pressuposa que ha tingut un efecte sobre l'àmbit universitari. Jo crec que ha tingut un efecte menor en el que és l'educació universitària que, per exemple, en l'àmbit laboral. En l'àmbit laboral sí que s'ha vist, o perquè jo tinc entès, ha augmentat molt, per exemple, els contrats a distància. Els contrats en els que tu treballes des de casa, en les professions en les que se pot, i això és algo positiu des del punt de vista de la salut mental, perquè la comoditat de poder treballar en ta casa i no tindre que desplaçar-te i
estar en un ambient segur, doncs a molta gent li resulta molt beneficiós. Si això en algun moment es traslladarà a l'àmbit universitari, segurament sí, perquè pues a veure, sí, ja marcant-me un triple i una predicció profètica. Amb el canvi climàtic va augmentar cada volta i el consum de petroli cada volta augmentarà més el cost de tindre que traslladar a la població d'un lloc a un altre i va arribar a un punt en el que no va ser viable que els alumnes, que milers de persones estiguen desplaçant-se tots els dies per anar a la universitat. Entonces, si això es pot fer de forma telemàtica sense eixir de casa, és el més eficient. I també en l'augment de les pandèmies com a conseqüència del canvi climàtic és molt més segur estudiar des de casa que no ficar en una mateixa aula a 100 persones totes les vesprades. Aleshores, molt probablement un efecte que ha tingut el Covid i que en algun moment acabarà traslladant-se a la universitat és l'augment de la docència online. Jo crec que ara que m'estàs dient lo del canvi climàtic i la pandèmia i tal, jo sí que recorde desastres naturals de quan jo era xicoteta i quan jo era jove, però clar, no teníem tampoc tanta informació i això també repercuteix negativament en la salut mental. Jo sí que recorde, tinc un record molt fort de la meva infantesa, que és quan va començar la Primera Guerra d'Iraq, que no havia nascut ningú, jo tenia 11 anys en l'any 91 i teníem una altra guerra en Europa, que era la Guerra dels Balcans, però no teníem tanta informació a tota hora. Tu no estaves tot el dia mirant les xarxes socials que hi havia un perill extern, tu tenies la teua vida, venies a classe i ja està. Inclús, pues jo què sé, quan jo ja estava fent el doctorat, els atemptats de les Torres Bessones i els atemptats de Madrid, pues, sí que senties i el dia estaves molt afectat i pensaves, hòstia, el món que mal està, però ara és que tal set pel matí i el món està supermal. I a vosaltres, als estudiants i a les estudiantes, el que vos estem dient des que arribeu a la universitat és no teniu futur, ara no sé què, i ara la pandèmia, a més. La broma de ja he viscut 3 crisis econòmiques mundials, una pandèmia i no sé quantes guerres. Jo també, i els meus pares també, i els meus abuelos que van viure la guerra també, però ells podien fer la seva vida sense que ningú estiguera tot el temps recordant-los que anaven a anar molt mal. I que no tenien futur. Així podríem parlar un poc també de com els mitjans de comunicació i com el periodisme viu en gran mesura de buitrejar i de sembrar el pànic i el terror en la població. I pues, això, com la massificació de les redes socials i de la comunicació facilita el que pues, els mitjans de comunicació, els grans mitjans de comunicació es dediquen a escampar el terror. Perquè el comportament emocional, pues és que som molt emocionals i les coses emocionals ens criden molt l'atenció. Però jo crec que ens hem desviat perquè la cosa era, si havia canviat la pandèmia, jo crec que durant els anys de pandèmia sí que va canviar molt, evidentment. Jo, de fet, quan ens van tancar en casa, jo crec que tinc estrès posttraumàtic, perquè no me'n recordo ni de lo que feia. Jo solo me'n recordo que jo feia torns en el meu home per a cuidar de la xiqueta. Tenia 2 anys en aquest moment i ja l'únic que era, bueno, pues ara te toca tu, la xiqueta, i jo a treballar. I així anàvem rotant. I jo no recordo el que vaig fer. Jo recordo que vaig preparar apurs, vaig fer qüestionaris en aula virtual, però jo què sé, i en això s'aprèn? Pues segurament no. I després els anys estos de la semipresencialitat, això sí que ha impactat negativament, perquè jo crec que no s'ha assolit la mateixa profunditat en el tindre les eines per a poder, perquè al cap i a la fi la presencialitat no és imprescindible, però sí que t'obliga almenys a vindre i a estar a la feina. Jo, respecte a això, el que crec és que simplement el sistema educatiu no estava preparat per a la docència online. No és que la docència online no pugui ser útil, és que el sistema educatiu no estava preparat per a la docència online i les persones docents no estaven formades en docència online. I l'estudiantat, cada un té la seva idiosincràsia i així com hi havia persones que sí que tenien al seu abast un bon ordinador i una bona connexió a internet, hi havia persones que tenien que compartir l'ordinador amb els seus pares, en el germà, o jo recordo que vaig tindre un estudiant que va tindre que estar fent les coses en el mòbil perquè no tenia ordinador. Clar, això no són maneres i clar, això sí que ha repercutit negativament. Jo no sé, en quant a les relacions socials, jo crec que les hem reprès de forma prou... O sigui, sí que sé que n'hi ha persones que s'han quedat mal perquè han tingut un trauma, ha sigut un trauma col·lectiu i n'hi ha persones que s'han quedat més afectades i potser han desenvolupat alguna patologia.
Però, clar, lo normal en la nostra espècie és que siguem animals socials i jo crec que les relacions socials pues, ara estan... O sigui, la gent ja pues, se veu, se besa, se toca... Quan durant un temps pareixia que això era el que era antinatural, no? En una espècie social com som nosaltres, perdó, No, per si ha donat la sensació de que jo estava Però... apel·lant a que tots no, visquem no. tancats en casa, no, en absolut. No ho dic per això, ho dic per la pregunta que deia com han canviat les relacions socials. Van canviar en aquest moment, jo crec que d'això no queda molt. Jo crec que la gent se torna a relacionar com se relacionava abans de la pandèmia. I ja se m'oblida de que n'hi ha que posar ahí i ja, vamos, si se n'oblida d'això, ja la resta, en fi. Bé, i finalment ja l'última pregunta és que quines mesures penseu que es podrien aplicar al nivell d'universitat o al vostre entorn, en el que pugueu, i també per a conscienciar un poc l'alumnat o les generacions més joves sobre la salut mental, sobre cuidar-la, anar a professionals, etc. Jo tinc molta fe en vosaltres, de veres, jo crec que esteu més preparats del que estàvem en la meva generació i ja no te dic en la generació anterior. Se suposa que la universitat té un servei i s'han establert coses que, però clar, evidentment el que necessites és recursos. Si tu tens un servei de recolzament, això i allò, doncs necessites tindre personal i a més personal qualificat i necessites fer campanyes per a que la gent ho conega. Jo dic, jo crec que la universitat té un servei, però jo què sé, que jo, com soc PDI, porto 6 anys així ja, però clar, jo no he anat mai a aquest servei. Les persones que estan en aquests serveis estan, però segurament pues, siguin recursos escassos. El que se tindria que fer és campanyes de conscienciació, dotar aquests serveis de prou de personal. Però bueno, jo ja vos dic, és que normalment les persones més majors com jo sempre diuen que la generació és nova, però jo crec que esteu més preparats, en sèrio, jo crec que teniu un millor futur, de veres que ho crec. Bueno, jo crec que amb el tema general durant tota l'entrevista segur que el problema és sistèmic i és difícil de canviar. Jo crec que l'únic que es podria fer a nivell immediat i individual des de les universitats és que els professors foren un poc més empàtics en l'alumnat. Jo conec casos estrafalaris d'alumnes als que han tingut una depressió molt greu i això els ha dificultat assistir a classes o fer exàmens o tal, o que se'ls han mort familiars o coses així, i que els professors han demostrat una falta d'empatia indigna d'una persona de la seva posició, i això és l'únic que es podria canviar això és l'únic que es podria canviar ja mateixa. Els professors no se'ls pot canviar, el que sí que se podria canviar és que sobre aquest professorat també pesa una cosa institucional i un verifica i un no sé què que te diu que tu, si un estudiant no ve a tal verseri de les classes, no el pots aprovar. Això se tindria que canviar. Els professors, sí, estic d'acord, n'hi ha gent que no té vocació docent i que no tindria que estar treballant. Però a banda, hi ha gent que no tinguera aquest paraigües de dir, bueno, és que la presencialitat ho fica així, tens que vindre, saps? Te vaig a suspendre perquè te tinc que suspendre. Perquè a més després a mi me van a avaluar i me van a dir, escolta, tu has complit això de que tal i de Pasqual. Sí que és de veres que tenim, se suposa, llibertat de càtedra i que sí que és de veres que n'hi ha persones que són poc empàtiques. Però és que deixa-te-ho anar, els contractes en la universitat mitjançant la guia docent el verifica el Ministeri i el no sé quant. En plan, sí que és veritat que jo conec casos estrafalaris ja no parlant de coses pot ser moderades com falta d'empatia, sinó de professors que acosen alumnes i coses de forma sistèmica i que no hi ha manera de tirar-los perquè tal com funciona el sistema estan ahí enganxats i no van a eixir d'ahí. És possible que no n'hi hagi manera de tirar-los perquè els funcionaris no s'estira. Si és que són funcionaris, que suposa que sí. Però a lo millor sí que almenys ara ja se tenen les eines i ara se sap i ara estem, el que dic, hi ha casos que ja estan eixint en premsa de persones que estan denunciant i les universitats tenen que prendre cartes en l'assumpte, evidentment. No sé si se podran tirar, la veritat, no ho sé. No sé el que té que fer de greu un funcionari públic perquè tirin les cartes, no sé si... Jo tampoc. No ho sé, però per lo menos estirar-li de les orelles, això sí que tindrien que fer-ho les universitats. I després no empoderar-los bé perquè ajuden a l'estudiantat, no empoderar-los mal perquè diguin, mira, tu tens així i tu... me donen igual les teves circumstàncies personals, te fots. Efectivament, perquè jo tinc en una guia docent un estudiant que ha tingut 2 faltes a unes pràctiques i una està justificada però 2 ja no,
no puc aprovar-lo, i ho tinc en la guia docent i jo no puc aprovar-lo, per contracte. La qual cosa és... Bueno, jo a vegades no ho salte, però... Però no ho diré. No, però és que és aixina, és que s'ha fet, la cosa és d'esta manera, és com és. I tu pots ser empàtic i tot el que siga, però és que n'hi ha coses que no les pots fer. Que la universitat té que tindre cartes en l'assumpte, sí, que se pot denunciar, també se pot denunciar, evidentment. Ara per lo menos sí que ho feu, en la meva època no se feia, o sigui, tenies un professor acosador, pues és lo que era, perquè era aixina. Afortunadament això ha canviat i va anant de millor. Per això dic que va millor, que fa este cas que així fa no res, en la Pompeu Fabra de Barcelona, pues, si és un cas que dura 20 anys i l'han denunciat ara, pues és de veres que la resposta de la universitat pot ser un poc tèbia i pot dir, vale, pues a este li anem a ficar un expedient informatiu o li anem a fer tal, o li anem a fer... no el van a tirar al carrer, i la resposta és tèbia, però si aquest moviment continua, pues arribarà un moment en què les universitats ja no podran tindre respostes tèbies i tindran que dir, mira, això se canvia i ja està. L'altre cas que ha eixit ha sigut d'este tio que treballava en la Universitat d'Aràbia Saudí no sé què, a este sí, no l'han tirat al carrer, però li han dit que 13 anys sense sou. O sigui, a lo millor això sí que se pot fer en el futur, si tu tens proves, és el que n'hi ha. Bé, moltes gràcies de nou als dos per la generositat i el temps. Carmen Arnau. Gràcies també a tots vosaltres per arribar fins ací i ens veiem al pròxim capítol. Síguenos en las redes sociales @innocampus.uv.